Benvingudes i benvinguts a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València. Primerament, només entrar, tenim la planta principal on es troben Deganat, Secretaria, l'Oficina de Relacions Internacionals, la ràdio i el Saló d'Actes. Ací veiem com és Deganat per dins. Aquesta és la ràdio. Ací es pot apreciar tot el material del qual disposem. El Saló d'Actes és un lloc molt important, ja que és on es fan les xerrades o reunions. Seguidament passem al soterrani, on podem trobar més aules. Aquesta és la primera planta. Podem observar que hi ha taules per poder sentar-se a menjar, encara que ara mateix no es poden utilitzar per la Covid. Aquesta és la segona planta. A continuació trobem una part molt important, reprografia, on pots obtenir els dossiers o fotocòpies necessaris. Aquest és un tipus d'aula al segon pis. I aquest, un altre tipus, també al segon pis. A la tercera planta es troba el Departament de Filologia Espanyola i àrea de portuguès, on el professorat d'aquests camps tenen els seus despatxos. A la planta cinquena és on es troba el Departament de Teoria dels Llenguatges i Ciències de la Comunicació. A la planta sisena trobem els departaments de Filologia Anglesa i Alemanya i el de Filologia Francesa i Italiana. A la setena planta, els de Filologia Catalana i Filologia Clàssica. Finalment, passem al TAU, el taller d'audiovisuals de la Universitat de València, situat al carrer del Servis. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i esperem veure-us el proper curs.